Arrimaeta, una mà posa la cadereta, xiqueta meua, d'esquerra a dreta, enca que estigam en el mercat, mone a ballar la bachateta. Seràs tu? Edició Fallera. Benvinguts. Un concurs on el jurat elegirà entre els candidats i candidates i formarà parelles, per tal d'eixir junts en l'ofrena. Un concurs únic, on només es veuran diferents parts de la indumentària i el jurat traurà les parelles ideals. Molt bona vesprada i benvinguts! Anabel, baixa la música. Càmera 3 preparant per al pla de presentadora. Maquillatge, escena. Carla, tu continua mirant la càmera. El QE t'ajudarà a continuar. Dins vídeo. Tots preparats? Anem a presentar el nostre jurat que ens tindrà en tensió fins l'últim moment, que serà quan es desvelen les parelles elegides. Un fort aplaudiment per al Dr. Bobaes, especialista en l'expressió no verbal. Tenim a Eva Risca, indumentarista, i a Lorena, estilista d'Elto, de la Real Academy Hall. I així tenim els nostres candidats i candidates. Avant vídeo. Tenim preparat el vídeo del participant número 1. Preparant els següents. 3, 2, 1, dins vídeo. Hola, el meu punt dèbil de les falles és la cultura i el protocol. Com em posa un bon portador d'estandard. Ben plantat i passejant al ritme de la música. Hola, el meu dia a dia comença llegint llibrets. Tinc un fetitxe per tot el que envolta el món del llibret i sóc el més actiu membre de la comissió en aquesta tasca. Soc una xica jove i arriscant. El que més m'agrada de les falles és el monument de la carpa i ses nits. Si ells en l'honor pogueren parlar. Hola, sóc molt fallera i tinc molts somnis fallers. També m'agrada fer paelles i el xermanor. Faig un arròs per a xuplar-se els dits. Hola, a mi m'agrada participar en tot lo referent a la falla. Soc el més faller i faria ofrenes durant tot l'any. Organitzaria festes darrere de la meua barra, posant a tot el món faller casalla tras casalla. Hola, soc la presidenta de la meua comissió. Ser presidenta és lo més. Porti al càrrec un 20 anys i brinde per altres 20 o 30 més. La meua comissió em necessita. Salut! Una mà posa la cadereta. Segur que poden treure parelles. Estos fallers mai mos deixen de sorprendre. Estic desitjant veure la seva indumentària per tal d'opinar. El seu estilisme dirà molt de cadascú per poder triar parelles. Asietes la mà i si el tratge apreta, mona per bunyols i un traguet de misteleta. La bachateta valenciana. De categoría internacional. Seca tanta mascleta, tira-li, es fa tard. Este paso doble me recorda lo de Nita al Carmen. En Rusafo vas a nates, només penses a pegar-me. Com socarra del pare. Arrimata, una mà posa la cadereta. Xiqueta meua, d'esquerra a dreta, venga que
presenten candidats per ser parella únicament a la informació dels vídeos i la seva indumentària. Jo tinc una parella que perfectament pot eixir en la frena i, si molt m'apures, en el trasllat. Tinc clar que la presidenta té molt de glamour i d'ací una parella de dones eixirà de la mà. Jo crec que les seues indumentàries són molt correctes i no sabem si només busquen parella fallera o fluirà l'amor. En el Mercadona. Bé, membres del jurat, no digueu res més. I vosaltres, si voleu saber més coses de com acabarà, vos esperem de nou al concurs faller Seràs tu? Fins al pròxim programa. Música de capçalera, primer pla de l'eslògan. Gràcies, Carla, has estat divina. I tanquem. Estem fora de l'emissió. Gràcies a tots. Mare meva, Anabel, que tipos.